Benvinguts a la presentació de la 5a edició de la Romansada, el gran musical del Vallès. La Fadrilla Ferrenya, el monòleg que acaben de sentir, interpretat per la Xènia Serrano, s'ha estrenat avui. Està escrit per en Xavier Bertran, el mateix autor del text de la Romansada. Tenim la satisfacció de trobar-nos en el Teatre del Centre Cultural de Vilanova del Vallès per gentilesa de l'equip de govern del municipi. Recordarem que hi ha una relació directa entre Vilanova i la Romansada, ja que bona part de l'actual terme municipal formava part del feu dels senyors de Montornès, a l'època de les guerres remenses. Agraïm la presència de les autoritats, mitjans de comunicació, actors, col·laboradors del musical, socis, entitats, senyores, senyors i nens. Seguidament, concedirem les paraules al president de l'associació, al director artístic i a la padrina de l'edició d'enguany de la Romansada. I com a cloenda de l'acte, al vestíbul del teatre i per força major, perquè la pluja ens ha fet una miqueta la guitza, podran degustar, es ballarà la sardana de la Romansada sortint amb esquerra. Ens hem d'adaptar a l'espai que hi ha perquè és el que hi ha. També podran degustar la coca de la Romansada, uns tastets salats elaborats per l'Escola d'Hoteleria de Montornès. Confieu en els cambrers que us faran i us serviran el menjar. Volem fer un esment molt especial als mitjans de comunicació. A Ràdio Montornès, que sempre ha tingut oberts els micròfons a la Romansada per divulgar i fer conèixer el nostre projecte. Gràcies especials a la directora Marga Jané i a l'equip dels matins de Ràdio Montornès, conformat per Núria Catxan i en Miquel Fafra, còmplices de la promoció de la Romansada. A Vallès Visió, per la difusió constant de la nostra associació que fa des dels seus estudis, de les fires, dels esdeveniments, del musical i per descomptat de la representació anual. A Ràdio Les Romanes, que mostra la seva empatia fent difusió del ressò del projecte. A Televisió de Vilanova, que hi ha col·laborat avui enregistrant aquest acte.